I aleshores ara, com que tenim avui el Bruno Pérez, teníem alguns dubtes en relació amb tot el que està plantejant Tsunami Democràtic, que, com sabeu, ha fet públic un comunicat en què detalla que planteja un 11 de setembre de 3 dies a partir de l'endemà de les eleccions. Aquest és el comunicat que ha fet circular per les xarxes socials, en què es demana també a la ciutadania que estigui disposada fins i tot a poder passar la nit fora de casa. Arran de tot això, el PP sabeu que demana que es prohibeixin els actes de Tsunami Democràtic durant la jornada de reflexió. Això és demà, totes aquestes activitats que s'han muntat. La Junta Electoral Central sembla que ho ha de decidir, ho estava explicant ara l'Albert Calatrava, d'un moment a l'altre, durant aquestes pròximes hores, i veurem, per tant, amb què queden aquests actes que estaven convocats per demà. Si fins ara ens baixàvem les aplicacions de mòbil per Google Play o Apple Store, amb Tsunami tot això sembla que canvia. I avui ens volem plantejar si aquesta app és segura pels usuaris, com funciona, i per això t'hem trucat, Bruno, perquè ens ho aclareixis tot plegat una mica. D'entrada, com definiries com és aquesta aplicació de Tsunami Democràtic? Des d'on es baixa aquesta aplicació? Aviam, el que han fet ha sigut, en vez de fer servir, com molt bé tu deies, els Apple Stores, el Play Store, el que són els mercats d'aplicacions oficials, el que han fet ells no l'han posat en aquests llocs perquè hi hauria una censura automàtica. També s'està veient que estan fent servir molt la tàctica del que ha passat a Hong Kong. A Hong Kong també es va fer una aplicació que es va posar dintre d'aquestes Play Stores i ràpidament la van censurar. Doncs Tsunami el que ha fet ha sigut penjar aquest fitxer, aquest punt APK, aquesta aplicació, perquè tu te la puguis descarregar des de qualsevol lloc, però des d'un lloc oficial, és simplement descarregar-te un fitxer. Per això la gent que té iPhone no pot justament tenir aquesta aplicació, perquè iPhone t'obliga a tenir que anar en el seu mercat oficial. Sí que es podria haver fet una aplicació que també s'instal·lés, el que passa que per instal·lar-ho en un iPhone has de fer-hi tota una sèrie de coses complexes que un usuari normal no podria fer. S'ha de fer un jailbreak per poder tenir accés dintre del sistema i realment el tema no és fàcil. Per això ho han fet així. En aquest cas és molt important per l'aplicació també, sembla ser, saber on són els usuaris, no? O no? I si és sí, per què? Sí, des del moment en què de les 4 coses que ara mateix la gent veu o el que estem veient tots de què està fent l'aplicació, l'únic que et demana és la teva disponibilitat per fer accions i et diu quins dies tens, quines dates i quines hores, és a dir, no saps res més. Per la qual cosa així te geolocalitzen i sabran fer les accions. Ara mateix t'està dient que a la teva zona, doncs a la teva zona no hi ha cap acció. I és un dels permisos que quan t'instal·les l'aplicació has de donar permís, la teva geolocalització. Deixa'm preguntar-te, perquè ara m'ha vingut al cap l'aplicació aquesta que utilitzem, per exemple, per saber si hi ha embussos, la Waze. Sí, Waze. On veus la quantitat de cotxes que hi ha, que t'avisa de tot, absolutament, de si hi ha una avaria, si hi ha un accident o... Funciona una mica així, pels qui no som experts en temes d'aplicacions, puguem entendre-ho? Bé, simplement el que te fa és li estàs aportant la teva informació, jo estic aquí i llavors... Li estàs dient, jo estic aquí i a partir d'aquí també sabràs com va, no? També això se fa servir per la validació dels còdics QR, perquè així no s'envien còdics QR d'un canto a l'altre, que diuen que és molt important que els còdics QR no es vagin repartint. I també amb la geolocalització saps si un còdic s'està passant d'un a l'altre, de dir, amb proximitat. Pot ser de les coses que facis. Aquesta aplicació diuen que també funciona amb un sistema que es diu RetroShare. Què és el RetroShare? El RetroShare és un còdic obert, és una xarxa social de codi obert, en la qual és una xarxa social que no permet comunicacions, que no té un nodo enmig, no té un servidor al mig, sinó que les comunicacions van de punt a punt. Perquè m'entenguis, si tu ara penges alguna cosa al Facebook, tu el que fas és envies aquest post en el servidor de Facebook i quan la gent ho vol veure va a aquest servidor i ho agafa. Amb una xarxa d'aquest tipus el que fas és tu penges alguna cosa i la gent que vulgui veure el teu ha de ser amic teu. De manera que quan jo vulgui veure què fan els meus amics, el meu telèfon preguntarà a tu i a tu, que sou els meus amics, què heu penjat. I així la comunicació és de punt a punt i no hi ha aquest pel mig. En ciberseguretat el més important és que no hi hagin elements pel mig, perquè quan més elements hi ha al mig,
més se te queden les dades. I, com sabeu, hi ha hagut diferents intents de tancar Tsunami Democràtic. Aquests intents amb què queden? Perquè des de Tsunami s'ha dit que ells han aconseguit millorar la seva seguretat. Quines estratègies s'estan fent servir per millorar la seguretat quan des del govern se't vol tancar? Aviam, la censura d'internet ja fa molts d'anys que existeix. Hi ha hagut bufetades a molts de països. Hi ha hagut bufetades a Síria, Egipte, Iran, Aràbia Saudí, bueno, a Xina tot el dia estan havent-hi bufetades. També ens ajuda moltíssim els companys, diguéssim, de Hong Kong, que tu vas veient realment per on te van tancant i, bueno, si te tanquen, doncs ràpidament es busca un forat i ja està, no? Ja hi ha molta cultura, perquè m'entenguis, de hacktivisme. És a dir, deixa'm preguntar-te, és absurd intentar tancar una pàgina com aquesta perquè ràpidament, l'altre dia no sé qui deia, és com posar tanques al camp, no? O sigui, fins a quin punt realment tu pots tancar una pàgina com aquesta assegurant que això no es reprodueix? Amb internet, amb xarxes. Sí, clar, exacte. Aviam, d'intentar tancar es tancarà. I, a més, quan tens la piella pel mànec, quan tu controles les operadores, perquè tots depenem de les operadores. Però a partir d'aquí hi ha trucos, hi ha estratègies per tu no passar per aquestes operadores i poder-te comunicar. Els que van per davant ara mateix són els de Hong Kong, que ells ja no van ni per operadores, no se'n refien, i el que fan són les comunicacions del Bluetooth. I així és, quan tu estàs en una concentració, el que sigui, et vas comunicant amb el teu entorn més proper. I així la informació passa de prop a prop. Penseu que ells són molt concentrats. Nosaltres aquí tenim un país una mica més grandet, més lluny, i el Bluetooth de Barcelona no arriba a Figueres, malauradament, no? Doncs són dels sistemes i són les estratègies. Però repeteixo que hi ha molta cultura. I el més important també és que la gent es comenci a preparar, que la gent es comenci a formar. Amb el tema de ciberseguretat, ja no només pel tema polític, sinó per les garrotades que hi ha. Amb el tema de ciberseguretat hem de començar a aprendre que ens hem de canviar, que no ens hem de refiar de les DNS de l'operador. Les DNS de l'operador és una mica com el llestint telefònic. Quan tu vols entrar en una pàgina web, quan tu poses www.google.es, el teu navegador no sap anar a Google. El teu navegador ha d'anar a la IP 212.212.212. Doncs el que tu fas, el teu ordinador li pregunta en aquest DNS, que no és més que un llestint telefònic, li diu, escolta, que jo vull anar a Google. I ell ràpidament li torna. Des de l'Estat, des de les operadores, el que et farà és que faran i et tallaran aquest DNS, perquè tothom té els DNS configurats de la seva operadora. Però hi ha DNS lliures, hi ha DNS de fora del país, que tu els canvies, i si l'Estat te tanca per aquí, doncs tu podràs sortir per allà. S'han de prendre noves tècniques els usuaris s'han de saber protegir. Vols dir que anem amb el lliri a la mà encara amb això de les xarxes? Sí, totalment. Ja fa temps que ens ho avisa. Jo vaig avisant, jo vaig dient coses. I feu servir VPNs. Sí, jo crec que és evident que digui el que digui la Junta Electoral Central aquesta tarda, demà les activitats que hi ha previstes es faran. Primer, perquè no hi ha ningú organitzant-les, les està organitzant tothom. Segon, perquè hem apostat fermament per la desobediència civil no violenta i aleshores muntar un concert, muntar una botifarrada, muntar no sé quina activitat, doncs no té res a veure a priori amb les eleccions de diumenge, tot i que és un missatge potent de cara a fer reflexionar l'Estat. Però per mi el més important i relacionat amb el tsunami és que hi ha més de 300 activitats muntades per tota Catalunya, en més de 300 llocs, i això pot permetre donar una informació en el moment en què ens diguin activeu l'aplicació, doncs sabrem municipi per municipi, diguéssim, quanta gent s'ha descarregat l'aplicació i, per tant, està disposada a, la setmana vinent, dilluns, dimarts i dimecres, a participar en aquests 3 dies d'acció continuada, contundent, per enviar un missatge clar internacionalment després dels resultats de les eleccions de diumenge. Per tant, és importantíssim, digui el que digui la GEC, demà participar en aquestes activitats, tenir l'aplicació actualitzada amb el QR i fer aquesta prova, perquè és el que es pretén, crec jo, demà. Ara la Mireia parlava de validar aquest codi QR, és a dir, quina importància té el fet que es validi aquest codi QR i per què es treballa a través d'un codi QR? Això és per un tema de l'encriptació de la informació. Això és... La informació va encriptada asimètricament. Hi ha el que es diu una clau pública i una clau privada. Sí, però deixa'm fer-te una pregunta. És a dir,
però si tots sabem que Tsunami Democràtic funciona a través d'un codi QR, si tots sabem que ara el volien tancar, és a dir, això ho sabem tots nosaltres, ho sap la policia, ho sap tothom, vull dir, i aleshores, per tant, tothom té la informació. Llavors, per què tants, saps què vull dir? Tants codis QRs i... Perquè justament és això, el que et passi un codi QR ha de ser algú que te passa el que és la teva clau privada, no? Ha de ser algú de la teva confiança. També va bé perquè si es veu que un d'aquests sectors s'està anant, es pot tallar ràpidament i així ja no rep aquesta informació. Una mica és com sembla que s'ha muntat tot plegat. A veure, Bernt, d'aquest somriure sorneguer que se us escapa per sota el nas, Carol i Rafa, què? No sé si volíeu fer-li alguna pregunta al Bruno en relació amb tot això. No, que em fa gràcia això de QRs, VPNs, no? VPNs, DNS, jo crec que la meitat, molta gent s'haurà perdut en aquest moment. VPNs, què vol dir una VPN? Perquè has recomanat que ens fem una VPN. Per què ens han de fer una VPN? Mira, una VPN ho he explicat moltíssimes vegades, sobretot l'has de fer servir una VPN quan vas amb una wifi oberta, perquè la teva informació va en obert totalment i t'has de refiar d'aquesta persona que et deixa aquesta comunicació. En el moment que tu poses aquesta VPN, que és V-PN, doncs al moment que tu t'instal·les una aplicació que te permet fer una VPN d'aquestes, totes les teves dades ja passen encriptades. A part d'això, una de les coses que permet fer una VPN és sortir d'una IP, d'un número d'IP, que no és dintre l'estat espanyol. Perquè si et volen fer una censura, censuraran que tota la gent, totes les IPs de l'Estat, podrum, no puguin veure això. Fins i tot quan fas cerques del Google, que si tens la VPN i et poses d'un altre país, veuràs que et surten coses diferents buscant la mateixa cosa des de països diferents. Efectivament. Per això la VPN ja és una mesura de seguretat que ja no és, repeteixo, pel tema del tsunami ni així. Ja és com a mesura de seguretat. Comencem a fer servir les nostres xarxes i les nostres comunicacions, comencem a posar-les encriptades. Sobretot tothom que se'n va de viatge, quan fa servir una wifi pública, ja és obligatori que poseu una VPN. Ara estem en el moment aquest del Póntelo, Pónselo, abans es anava sense, ara sí s'ha d'anar, doncs ara mateix amb telecomunicacions, ho sento molt, te l'has de posar. I t'has de posar una VPN en comunicacions. Bé, ho has entès? per cert... Ara ho has entès. No, ho recomanen molt. Per cert... Sí. Veus? És que ara t'has explicat. I que ho recomanen habitualment per una qüestió de seguretat nostra pròpia també. Moltes vegades som una mica inconscients quan arribem a un lloc com un aeroport o un bar o un X lloc i pillem la wifi, agafem el wifi aquell. No estem del tot segurs. I no ens agrada que ens obrin les cartes i ens mirin la correspondència i en canvi d'aquesta manera estem tot el dia exhibint les nostres dades, la nostra intimitat d'una manera contradictòria amb el nostre correu Això és genial, m'estàs dient, no t'agrada que te llegeixin el correu, però en canvi agafes una compte de Google que el primer que et diu és nen maco, vine aquí que te llegiré el correu. El problema més greu és que estem fent servir tecnologia i no en tenim ni la més remota idea. Tens tota la raó, però és que ens ha arribat de cop. És que no hi havia la signatura de tecnologia. Però hi ha mandra, o sigui, tothom té mandra, tothom vol el botó, tothom vol les coses fàcils, clic. No, això no va així, ho sento molt. Sobretot pels nostres fills, no? Suposo que és un tema que als pares preocupa molt, no? El tema de la seguretat, no? Perquè primer per la fragilitat de les seves edats i després també per la responsabilitat parental que hi ha i després perquè donem, com tu dius, ho donem alegrement, l'accepto sense llegir absolutament res, no? D'aquí et diré, no només la mainada, ho he explicat també moltes vegades aquí, pensem també en els sèniors. Hi ha molta gent gran que van amb els telèfons que van pobrets perdudíssims i aquí són un target per als cibercriminals. Comencem a aprendre ciberseguretat, comencem a posar-nos les piles, que tots, com es diu, anem a menjar ràpid per guanyar temps, fem coses per tenir molt més temps i la veritat el perdem mirant sèries. Doncs ho sento molt, ara és un moment de posar-te les piles, començar a mirar gent que t'explica com anar segur amb els dispositius i feu-me cas, ara estem en el moment de ponérselo. Jo faré una mica d'advocada al diable i et diré que jo soc d'aquestes que accepta tot. Ben fet. I accepta, perquè és molt còmode també, perquè les aplicacions també es connecten entre elles, agafen informacions unes d'altres, i dius, doncs mira, ara vull que em digui el tràfic, i com ja sap per on vaig, ja em diu, o trigaràs tant a casa teva, o trigaràs, o no sé, vols... T'arriba un missatge i el mòbil ja et llegeix el missatge, o sigui, és molt còmode. La tecnologia no és dolenta, tot el contrari, la tecnologia realment és bona, però ara, quin preu estàs pagant
per utilitzar aquesta tecnologia. Estàs entregant la teva privadesa, i això et pot passar una factura molt grossa. Però no només també els teus gustos, perquè fas una búsqueda i ja saben què has buscat. Sí, ho saben tot. Saben què pots comprar arrel d'aquest producte que has comprat. Fins i tot en les navegacions privades, entre cometes? Les navegacions privades, vale. T'ho explico ràpidament. Els databrokers, la gent que es dedica, perquè això és un negoci que volen les teves dades. A partir d'aquí, els databrokers ara mateix t'estan dient que de cada individu saben un mínim d'entre 3.000 a 6.000 coses. Són unes quantes. Tu saps... No en sé tantes, jo de Exacte. Per això t'estic dient, cuidado. I el problema està que totes aquestes dades poden arribar a ser el nostre, diguéssim... Però vols dir que són tan importants nosaltres, cada persona? Depèn. La nostra informació és tan important? Sí. Aquest és un dels errors més grossos que es cometen. Carol, això és el que jo penso cada vegada. El Bruno ve i penso, però si no té cap importància. Fins que la tenim. Exacte. És a dir, aquest és un dels grans errors que estem cometent, que és no estem valorant les nostres dades. Ens pensem que no som gens important. I és el que us explicava l'altre dia. Les teves dades, totes aquestes dades que estem donant tan alegrement, això afectarà el moment que comprem una assegurança de vida d'aquí uns anys. De quan tu fem l'assegurança del cotxe, tot això ens afectarà directament. Políticament. Jo també, totalment en contra d'això que volen rastrejar-nos els mòbils el dia 16 de novembre, el dia 20 de novembre, és a dir, haver-te de saber on som per excusa de l'Institut Nacional d'Estadística. Vull dir, jo siguis per tindre l'apagat i no utilitzar el mòbil. Però ja ho vam parlar justament... Ja, és que va venir l'altre dia a parlar d'això, no? Jo com a advocada, jo vull fer estàs indignada. No indignada, la meva oposició que ho facin amb les meves dades. I aprofito per dir-ho. Mireu que des d'un punt de vista polític hi ha hagut polèmiques molt importants i Facebook ha tingut problemes també per traficar, per dir-ho així, amb dades que també nosaltres oferim alegrament i gratis. El senyor Zuckerberg va dir fa poc que el futur passava per la lectura de la ment, és a dir, per la comunicació telepàtica, venia a dir. Clar, que no estava parlant de coses esotèriques, estava parlant de que tot això que nosaltres tenim aquí, els estímuls sensorials, s'està treballant moltíssim en comunicació política cada vegada més amb allò que se'n diu la neurociència. És a dir, va cada vegada més perquè nosaltres ens retratem, fins i tot les nostres pulsions, els nostres desitjos, tot això es pot preveure, com aquella pel·lícula, te'n recordes, el Minority Report, de l'any 2000, del Tom Cruise, que passava per davant d'un aparador i li llegien la retina i li oferien un producte. Això ja passa. Doncs això ja està passant. Aquí parles d'un tema i et surt ja la publicitat del producte. Imagina't mal utilitzat. Ho hem de deixar aquí, Bruno Pérez. Breu, la pregunta breu. Això dels rellotges intel·ligents que també mesuren les teves dades vitals, això també té un mercat? Home, clar, tot això envia les dades cap a dalt, és el que et deia. Ja veuràs tu quan vagis a fer una assegurança de vida d'aquí uns anys, sabran si ets una persona que vas a córrer, no vas a córrer, què camines, què no camines, la teva pressió... Si has fet exercici al llarg de la teva vida o has estat sedentari. Recordo el llibre del Gran Hermano, no? Efectivament, és això. I som. Jo volia fer un avís als espectadors, que és en un context de màxima repressió, on hi ha muntatges policials que han portat a 7 membres de CDR a la presó, amb tot el que ha comportat, i que l'arrel eren uns seguiments justament de telefònics i les converses que tenien per WhatsApp i per diferents aplicacions de missatgeria, crec que hem de prendre consciència també del que diem, perquè fora de context et pot portar fins i tot a la presó. I potser hem de tornar una mica enrere, no? O sigui, hi ha converses en el món de l'activisme a les que hem de renunciar al mòbil, hem de renunciar al correu electrònic. I jo crec que és important que la gent ho sàpiga en aquest moment en què estem parlant del tsunami, d'implicar-se d'aquesta manera. Moltes gràcies. Fins aquí el tema del tsunami. Bruno Pérez, un divendres més amb nosaltres per aclarir-nos tants dubtes i conceptes. Gràcies.